Molt bones, soc en Llibert Fortuny i saludo a tots els amics de Casa de la Música de Terrassa. Estic molt content d'estar aquí i espero que disfruteu molt. I diu: una mosca volava per la llum i la llum es va apagar i la pobra mosca es va quedar a les fosques i la pobra... Començo una mica de la casualitat o causalitat que dic jo, que és que vaig tenir el Jan, el meu primer fill, i vaig fer un espectacle que es deia Sonava per l'Auditori en aquells... Llavors, ara ha fet 10 anys el nen, imagina't. Llavors vaig tenir un segon i un tercer. I veient una mica doncs, les necessitats com a pares, no? Dels productes que ens ofereixen, del que ens envolta, de la societat en la que vivim, doncs intentar donar un granet petit, perquè és molt difícil, i sensibilitzar, no? Amb els més menuts i intentar fer alguna cosa una mica diferent, on realment el nen quan vingui aprengui alguna cosa i disfruti també a la vegada. No? Ara farem el mateix, prou de repetir el que faci el saxo, vale? Preparats? Per ser nens no vol dir que els haguem de tractar com si, no? Sinó que m'ho prenc com si fos un bolo, no? per gent gran, com els bolos que he fet. Vaig començar-ho a fer un dia amb conya, saps allò el típic que et diuen que tens el criu al col·le, a veure si pots venir un dia a tocar, vaig fer 2 arreglos, després, saps, i aquí fins ara. Està clar que els nens, el que a nosaltres ens sembla, com parlar en aquest micro, que és la cosa més normal del món, per ells és un flite total, no? Llavors es tracta de fer una cosa que és un taller-concert, no? On la primera part ells participen en tota l'estona i em retroalimenten a mi mateix, no? I improvisem amb tots els elements de música o d'elements electrònics, els efectes, saps? Els harmonitzadors, el que és un loop, el que és un delay, i llavors ho posem a prova, no? El tema de ballar, de seguir la pulsació, de seguir, d'intentar cantar amb la tonalitat, i tot això, clar, sensibilitzar amb uns tòpics musicals, no? Perquè no només vinguin a cantar i a ballar, sinó que també estigui veient què està passant i què estic fent i com ho estic fent, no? Farem un delay amb solo i després anirem al gegant del Pi. Estem en el ritme i intenteu improvisar com jo. Casa de la música, casa de la música, casa de la música, de la música, la casa de la música, la casa de la música. El millor públic que pots tenir, perquè no hi ha filtre, saps? No és com... Primer són pràcticament, depèn de les edats, però són molt verges, llavors si els hi mola, i no tenen prejudicis. Aquí és totalment directe, no? I llavors el que t'aporten, no? Que et fan sortides de vegades als concerts que et quedes totalment flipant. I està clar que a mi m'ha fet pensar molt, m'ha fet reflexionar molt, m'ha fet veure com m'agradaria que aquests nens creixin amb quins elements vull que els meus fills se sentin identificats.